Benvinguts emprenedors i emprenedores. En aquest vídeo aprendrem a registrar clients. El client és aquella persona o empresa que adquireix els nostres productes o serveis. Sense clients no tindríem activitat. L'hem de situar al centre de les estratègies de la nostra empresa. Per tant, hem d'identificar les seves necessitats per oferir sempre el millor servei. Disposar d'un registre de clients amb tota la informació relativa a l'activitat comercial és un dels elements fonamentals per la gestió del teu negoci. Comencem! Pulsem el botó Clients i Nou client. Comencem introduint el nom o raó social del client i el seu CIF. A continuació, introduïm l'adreça, el número i el municipi. Automàticament s'introdueixen la resta de dades. Pulsem El client ha sigut enregistrat correctament. Continuem introduint la resta d'informació: telèfon, persona de contacte, correu electrònic i pàgina web. També podem classificar els nostres clients per categories. En aquest cas el classificarem com client Silver. A l'apartat de dades bancàries tenim l'opció de registrar el compte bancari del client. El Reglament General de Protecció de Dades exigeix que totes les empreses i autònoms que tractin amb dades de caràcter personal siguin proactius a l'hora de protegir les dades dels seus clients. En aquest apartat podrà emmagatzemar de forma segura contractes i documents relacionats amb els clients. Pulsem Afegir nou document. Introduïm un títol. Fem una petita descripció. Pulsem Insertar l'arxiu i el seleccionem. Ràpidament queda carregat. Quan vulgueu exportar l'arxiu serà tan senzill com pulsar el botó groc Exportar arxiu. Per finalitzar l'operació, pulsem el botó Enregistrar i ja ho tenim. Disposar d'un registre de les comunicacions que es porten a terme amb els clients serveix per millorar la nostra activitat com a organització. Alguns dels avantatges són evitar la repetició d'accions, la traçabilitat de converses o el registre del comportament dels clients. Això aporta informació útil que ens ajudarà a prendre futures decisions. En aquest exemple deixarem constància d'un correu que m'ha enviat el nostre client per donar-li la benvinguda. Pulsem Afegir nova comunicació. Introduïm la data i l'assumpte. Seguidament el comunicat. I enregistrem l'operació. Des de la mateixa fitxa del client podem visualitzar les vendes fetes. Guardem i sortim. Ràpid i senzill. En pocs minuts tindràs enregistrats els teus clients. Recorda que tant els clients com els treballadors són els actius més importants del teu negoci. Visita la web de FactoCAD i prova l'aplicació sense cap cost.